que nosaltres ens dediquem a fer contes de cançons. Agafem una cançó bonica, l'escoltem i escrivim un conte. I després li enviem a una persona molt especial perquè dibuixi. I és que avui, aquí, per explicar aquest conte, tenim una persona molt especial. Però primer us presento un conte. Està basat en aquesta cançó. Atenció, a veure si us agrada. Això era un senyor que era rellotger, arreglava rellotges i també arreglava juguetes, i aquest senyor tenia rellotges en observació. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu de què, relatiu amb què. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu de què, relatiu per què. És que va dir que pari la cançó, perquè clar, si us faig escoltar tota la cançó primer, després no podrem explicar el conte. I hem de fer moltes coses, perquè la més important de totes és aquesta que us deia, que avui, aquí, amb nosaltres, tenim la Maria Palet. La Maria, la persona que ha dibuixat aquests contes, aquests dibuixos tan deliciosos. I el conte també és deliciós, eh? Va, li fem un susto? Voleu que li fem un susto? Sí? Vale. Ara la cridarem. I com que no ens veurà, potser s'espanta. Va, ja veureu. A veure si la veig. Sí, mira. Aquí està, superconcentrada. Maria! Ai, Laia, quin susto! No t'espantis tant, No m'espanto, és que ja saps que quan pinto començo a pensar en les meves coses i m'oblido d'on estic. Que estem aquí per explicar el conte de Rumba del Temps i que com que expliquem el conte, que si podries dibuixar alguna cosa. Ah, sí, jo dibuixo encantadíssima, però si ja saps que és el que més m'agrada fer de qualsevol cosa del món. Però, i què vols que dibuixi? No, jo havia pensat que podries dibuixar-li, per exemple, els podries ensenyar com dibuixar el rellotger. Ah, perfecte, que ja saps que el rellotger a mi m'encanta dibuixar-lo, que a més és el protagonista de la història i ja me'l sé de memòria, que l'he dibuixat moltes vegades. Així que si voleu el podeu dibuixar amb mi, jo conto fins a 10 i vosaltres podeu anar a buscar un full i un llapis o color o bolígraf o amb allò que dibuixeu millor vosaltres i, sobretot, molta actitud! Per començar a dibuixar el nostre rellotger li hem de fer una cara. Així que ja sabem que les cares són una mica com si fossin una rodona. Una rodona que no és gens perfecta, com seria més com un ou, una forma ovalada. Sabeu què passa? Que quan comença la història, el rellotger, no us xivaré per què, però és un tipus que està bastant enfadadot. És així com entre mal humor, té com una mica de mal humor i està una mica trist també. Llavors, això, si un personatge està content o està trist, nosaltres ho podem explicar amb un dibuix. Així que el que farem és, un cop tinguem aquesta forma una mica ovalada, com si fos una cara, anem a posar-li un nas. Aquest rellotger, per lo que sé jo, tenia el nas bastant gros. Farem un nas. Pensarem on anirien els ulls. Sempre quan fem així al principi el dibuix, es diu esbós, ho marquem amb fluixet. Fem dos ulls, que serien com dos rodones petitones, aquest nas i a sota una boca. Escolteu, oi que la boca, quan està cap amunt, els personatges estan contents? Doncs aquesta boca la borrarem, perquè aquest senyor ja us he dit que estava bastant enfadat al principi. Així que amb la boca podem explicar què li passa a un personatge. En aquest cas, com que està enfadat, la farem una mica així, com si fos cap avall. Vosaltres podeu fer la prova, si voleu, un dia us poseu davant del mirall i mireu què passa si poseu la boca així o la poseu cap amunt. Ja tenim dos rodones, el nas i una boca. Molt bé,
A part, us he de dir que aquest rellotger tenia bigoti. Així que aquí sota del nas podem pintar-li una mica a aquest bigoti. I sabeu què? Que quan expliquem si un personatge està trist, enfadat o a veure què li passa, hi ha una cosa que ens ajudarà moltíssim a que es noti què li passa a aquest personatge, ¿vale? A que expliqui com està. Que són les celles. Mireu, si ara aquestes celles que les fem una mica així com cap a dins, ¿vale? Com que baixen, mireu, cada vegada aquest senyor està més enfadat. Vale? Jugueu a veure també un dia, us poseu davant del mirall i aneu posant així les celles molt apretades cap al nas. Ja veureu quina cara d'enfadats feu. El mateix quan dibuixem. Sempre que utilitzem boques i celles ens ajuden molt a expressar què els hi passa a aquests personatges. M'havia deixat les orelles, mireu, les orelles jo les dibuixo sempre més o menys a l'alçada dels ulls, és on comencen. També les farem bastant grans, aquestes orelles. Així. Una i dos. Bueno, està bastant enfadat aquest rellotger. I per últim, li farem el cabell. Jo li vaig fer curt, vosaltres no sé. No sé si coneixeu algun rellotger. També els cabells, cadascú pot decidir com s'imagina que és aquest senyor. Jo me'l vaig imaginar així. I ja tindríem el que jo crec que era el rellotger, però com us he dit, aquí estava molt enfadat, perquè quan comença el conte, el tio està enfadadíssim amb tothom i amb tot el que li passa. Però resulta que després, a mesura que avança el conte, està content, està feliç, té ganes d'aprendre coses, es lleva molt, molt content per anar a treballar, per moure's, i va sent una persona més feliç. Per tant, el que podem fer és borrar aquesta boca que miri cap amunt i les celles, en lloc d'estar dirigides cap avall, les dirigirem una mica més cap amunt. Heu vist com li canvia la cara al rellotger? La veritat és que em va agradar molt que acabés el conte que estava una mica més content. Endevineu per què? Què li devia poder passar? Ja teniu el rellotger? Perfecte. Va, doncs comencem la història. Perquè si heu estat atents a la cançó, us en recordeu que la cançó diu això era un senyor... No cantaré, que jo no canto bé, jo explico, jo no canto, que era rellotger, arreglava rellotges i també arreglava joguetes. Ah, joguetes, que què vol dir joguetes? Clar, joguetes és com dir joguines, perquè en Joan Miquel Oliver és de Mallorca i ell parla amb un dialecte balear, és a dir, utilitza paraules diferents i una mica pronuncia diferent i ells diuen joguetes, però són joguines. Vale? Doncs això, la història comença amb un senyor que era rellotger, que arreglava rellotges i també arreglava joguines. Li agradava tant la seva feina que, sense adonar-se'n, havia substituït les persones per rellotges. Cada matí els netejava, encollava tots els petits visos i els posava a l'hora, perquè tots, absolutament tots, marquessin l'hora sempre puntual. També arreglava joguetes o joguines, però no perquè li agradés jugar. No, nois, no. Aquest senyor rellotger no li agradava jugar, sinó que ho feia per repassar-ne tots els mecanismes. A ell li agradava molt això de mirar els mecanismes i els visos i les rodetes i tot. Perquè per ell, evidentment, el temps era molt important. Clar, jo ja ho entenc, era rellotger. I creia que s'havia d'invertir en coses importants. El problema és que ell considerava que les coses importants eren els diners, la feina i la rellotgeria. No, nois, no. No hi havia temps per jugar, no hi havia temps per riure, no hi havia temps per parlar, no hi havia temps per avorrir-se. No. Ell ho dedicava tot a
aquestes 3 coses. Era la seva tria. Jo no hagués triat això, però cadascú tria el que vol. A poc, però, i sense adonar-se'n, el rellotger havia convertit la seva botiga del temps en un lloc preciós. Les parets estaven plenes de rellotges, diferents, no n'hi havia cap d'igual. I a més, malgrat que ell ja no el sentia, a cada hora hi havia cucuts i petits personatges que treien el cap per saludar-lo. Cucut, cucut, li deien, o bon dia, o bona nit. Cadascun deia alguna cosa diferent, però ell ja no el sentia. No els hi prestava atenció i mira que eren bonics, Tan bonics que hi havia una nena petita que sí que s'havia adonat de com n'era d'especial aquesta botiga. Fem una cosa, dibuixem aquesta nena a la Maria? Maria, ets aquí encara? Que si podies dibuixar la nena, no? Ja que hem dibuixat el rellotger, dibuixem la nena. Va, la dibuixeu i us espero aquí. Doncs anem a dibuixar aquesta nena. Ara ja sabem dibuixar una cara, la tornem a repetir. Era, recordeu, una mena de rodona mal feta, com si fos un ou. I resulta que aquesta nena, a diferència del rellotger, quasi sempre estava contenta. Bueno, que a vegades, com tots, no? Tots ens posem tristos per coses, però aquesta nena sí que estava bastant contenta i sempre tenia ganes de fer coses i d'aprendre i tenia moltíssimes idees. I era la que va descobrir la rellotgeria del rellotger. Cada dia quan anava a l'escola s'hi fixava, així que és una nena que es fixa molt en les coses, que és curiosa, així que la farem amb uns ulls ben grossos per poder veure moltes coses, 1 i 2 rodonetes. Mireu, per dibuixar el nas jo a vegades dibuixo triangles, perquè em sembla com que els nassos són una mica com si fossin un triangle. I llavors, com que ja us he dit que sempre era molt alegre i sempre reia, li farem una boca ben grossa que riu. Molt bé, ja tenim aquí la cara de la nena. Que aquesta nena portava una diadema. Jo a vegades, quan he de dibuixar un personatge que és una nena o un nen, també, penso en jo quan era una nena i què m'agradava fer. I la veritat és que moltes vegades portava diadema i així no em molestaven els cabells quan anava molt de pressa pel carrer. I li farem els cabells, que els portava més o menys per l'alçada de l'ombro. M'he deixat el coll, mireu, per marcar el coll jo el vaig marcar més o menys a l'alçada on acaben els ulls, patapam un coll, on acaben els ulls, patapam un altre coll. I ara ja li fem el coll del jersei. Podem marcar una mica més aquest cabell. Perfecte. I ara anem a fer aquest jersei. Resulta que aquesta nena, a part de mirar la rellotgeria, li agradava molt anar en bicicleta. Així que jo el que vaig voler fer per explicar que a aquesta nena li agradava anar en bicicleta és dibuixar-li una bicicleta aquí a la samarreta. Oi que vosaltres a vegades porteu dibuixos a les samarretes o als jerseis o en els pantalons o a la roba? Doncs jo utilitzo això a vegades per explicar coses dels personatges. Llavors vaig pensar que si li dibuixava aquí una bicicleta a la samarreta, els que veiessin el conte entendrien que a aquesta nena li agradava anar en bicicleta, com qui li agrada jugar a futbol o llegir contes. I ja tindríem el personatge de la nena. Podem anar acabant de repassar. Jo primer pinto fluixet, no apretem gaire i així si m'equivoco passo amb la goma i ho esborro i no es veu en el dibuix. I llavors ja quan més o menys veig que he trobat el personatge, doncs ho apreto una mica més i així té més força. Bàsicament és repassar-lo. Molt bé, doncs espero que
Us hagin servit aquests consells per dibuixar els vostres personatges. Ja dibuixar la nena? Perfecte. Doncs us deia que aquesta nena sí que s'havia adonat de com n'era d'especial aquella botiga. Cada matí passava per davant de l'aparador i l'observava embadalida. Li encantava. El rellotger, enfeinat amb els seus mecanismes, no devia ni veure-la, evidentment. Però segurament tampoc l'hagués convidat a entrar, preocupat com estava que ningú li espatllés els rellotges. Ja em direu, per què vols una botiga plena de rellotges bonics que tot funcionen alhora si ningú pot entrar ni veure'ls ni tocar-los? Aquest senyor rellotger... Sabeu què li va passar, però? Que un bon dia el rellotger va llegir que el temps és relatiu. Un moment, va dir. Relatiu? Relatiu de què? Relatiu per què? És que, a veure, relatiu, senyores i senyors, vol dir que varia, que depenent de com es miri, pot durar menys o pot durar més. Ai. El rellotger de cop i volta es va fer petit. És que tota la seva vida havia dedicat a calcular el temps. No en tenia res. S'havia passat la vida mesurant el temps i ara semblava que es podia calcular de diferents maneres. Ai. Però si ell cada dia feia el mateix i sabia quan trigava a fer-ho. O sigui, que per ell el temps no variava. Va decidir que tenia moltes preguntes i que necessitava respondre-les. Sí. Va buscar molta informació, molta. I va aprendre coses molt interessants. Molt, Per exemple, jo què sé, potser vosaltres ja ho sabeu, però a part de la Terra hi ha altres planetes. N'hi ha molts, moltíssims. De fet, incomptables. No sabem quants de tants que n'hi ha. Però al voltant nostre, a part de la Terra, hi ha altres planetes que sí que coneixem. Llavors, això potser també ho sabeu. A la Terra, sentiu les campanades, no? Mesurem el temps. I el dia el dia dura 24 hores. És a dir, que entre que surt el sol i es pon, passen 24 hores. Però és que es veu. Atenció, agafeu-vos fora la cadira, el sofà, el terra, on sigueu, Prepareu-vos. Es veu que Mercuri, que és un planeta que tenim aquí a prop, el dia dura 2 mesos. 2 mesos entre que surt el sol i es pon. Clar, si això és el dia del teu aniversari, t'imagines un mes sent el teu aniversari i menjant pastís, i quedant amb els amics, i bufant espelmes, i jugant... Però és que espera, perquè si el teu aniversari és a Venus, allà el dia dura un any. Uala, un any sencer que és el teu aniversari. Ara que clar, si el dia aquell no t'agrada, és d'aquells que t'avorreixes, un any, avorrint-se, segur que no, segur us inventaríeu algun joc o llegiríeu algun conte. Però espera, que Júpiter, el dia, només dura 10 hores. 10 hores, i ja està, pim, pam, pum, mare meva, quin embolic. O sigui que si és dissabte i ets a un lloc, encara és dissabte, però a la mateixa hora, en un altre, encara dura dissabte, i a l'altre ja s'ha acabat, i... em fa mal al cap, a vosaltres no? El rellotger, a part d'això, espereu-vos, perquè també va entendre que som els humans els que vam decidir dividir el temps. És a dir, nosaltres vam decidir que dividiríem el dia en 24 hores i que l'hora la dividiríem en 60 minuts. Però és que potser podríem haver decidit que una hora durés, jo què sé, 1.000 minuts o 1 minut. O espera, encara podríem haver decidit que no existissin ni els minuts, ni els segons, ni els moments. Clar, llavors ningú podria dir-nos que d'aquí 5 minuts hem de marxar o que encara falten 10 minuts. Ningú podria dir-nos perquè no existirien ni els minuts ni els segons. El rellotger va seguir investigant i també va comprendre que quan ens diuen un moment, si tenim moltes ganes que arribi aquest moment que estem esperant, el moment pot ser molt llarg. Saps allò de un moment que ara ens posarem a jugar? I no arriba. En canvi, si quan arriba l'hora ens ho estem passant bé, el temps ens passa molt ràpid. Sí o no? Ja? Ja han passat 5 minuts? Ja hem de marxar? Si jo m'ho estava passant superbé, ja acaba el conte? No, el conte encara no acaba, espereu. Perquè el rellotger estava tan emocionat amb tot el que estava llegint
que sense adonar-se'n cada cop llegia més i cada cop tenia més preguntes i cada cop més i al final es va oblidar de la seva botiga i dels seus rellotges. Qui no s'havia oblidat d'aquesta botiga era la nena, que un dia va decidir entrar a la botiga. Volia dir al rellotger que hi havia un cucut que ja no treia el cap. El rellotger la va rebre, feliç de poder compartir per fi amb algú tot allò que havia estat aprenent i tot allò que havia estat llegint. Evidentment, la nena no va entendre res del que el rellotger li explicava, perquè ella no acostumava a pensar en el temps. Són els grans els que ens diuen 5 minuts, i ara cap aquí, i ara corre, i ara a poc, que arribem tard. No. Però sí que estava supercontenta de veure per fi somriure el rellotger. I és que es van fer molt amics. I el rellotger, amb l'ajuda de la nena, va decidir destrossar tots els rellotges amb un martell. En farien de nous, això sí, però serien rellotges de temps relatius. És a dir, per exemple, rellotges que marcarien el temps de maneres diferents. Per exemple, lents per quan ens divertim. Així podem estar molta estona jugant i passant-nos-ho bé. O ràpids quan ens avorrim. Així, pim-pam, ja està, s'ha acabat l'estona. O se us acudeixen rellotges especials? Per exemple, rellotges que no avancessin quan dormim, o rellotges que fessin que cada dia fos el nostre aniversari, o rellotges que automàticament fossin l'hora que ens agradaria a nosaltres. Es van inventar mil rellotges de 1000 maneres diferents. Perquè des d'aquell dia el rellotger va tenir temps per provocar somriures, per xerrar amb la gent, per jugar a arreglar joguines, per inventar-se'n de noves, per tenir taronges en observació, pel que fes falta. Perquè a partir de llavors, aquella nena i aquell senyor rellotger van obrir la seva rellotgeria i es va convertir en la rellotgeria del barri. I vet aquí un conte, i vet aquí aquesta cançó, que aquesta cançó contada se'n va volant amb un petó. I aquest és aquest conte tan especial, basat en aquesta cançó tan bonica del Joan Miquel Oliver. I si us sembla bé, ara, per acabar, posarem aquesta cançó tan deliciosa i veurem com la Maria dibuixa en directe per vosaltres. Esperem que us hagi agradat moltíssim. Us enviem un petó enorme des de l'editorial Nanit i que visca el conte i visca les cançons. Això era un senyor que era rellotger, arreglava rellotges i també arreglava juguetes, i aquest senyor tenia rellotges en observació. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu amb què? I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu per què? Perquè la velocitat de la llum no canvia dins l'espai en moviment, i a l'equació la variable que venia de ser del temps. Això era un senyor que era rellotger, destrossava rellotges amb un martell, arreglava juguetes, i aquest senyor tenia taronges en observació. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què? Relatiu amb què? I un bon dia va llegir que el temps és relatiu. Relatiu de què?
relatiu per què? Perquè la velocitat de la llum no canvia dins l'espai en moviment i és l'equació, la variable que varia del temps. Perquè la velocitat de la llum no canvia dins l'espai en moviment i és l'equació, la variable que varia del temps.